i no trobo les úniques qüestions que hi ha pràcticament és l'empresa de la Selva que diu Recop. Arran de l'anunci del Ministeri d'Indústria i Turisme del govern espanyol sobre la concessió d'1,3 milions d'euros per finançar el projecte d'actuació sobre el conjunt històric d'Ifrensa, la Corporació Socialista de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha mostrat la seva satisfacció. Així, el diputat del PSC, Andreu Martín, va visitar el poblat d'Ifrensa juntament amb alguns membres de la formació socialista local. Compartir i per felicitar els companys del grup municipal socialista que van saber treballar per preparar aquest projecte, per preparar aquest patrimoni per poder optar a un finançament, i això és un esforç del govern d'Espanya per tal de col·laborar amb cadascun dels municipis en protegir el seu patrimoni. I crec que en això Vandellòs Hospitalet de l'Infant ha sabut fer molt bé aquesta feina, tenia un projecte madur, treballat, i quan ha hagut aquesta línia que s'ha obert, doncs han pogut optar. L'exalcalde i senador socialista Alfons Garcia ha celebrat aquesta concessió. L'atorgament d'aquesta subvenció ve donada bàsicament perquè durant l'any 22 vam aconseguir que la Generalitat de Catalunya reconegués el patrimoni d'Ifrensa, el patrimoni de Bonet Castellana, el patrimoni d'aquests 3 edificis públics, els considerés com a bé cultural d'interès nacional. Aquest resultat és fruit de l'esforç de diferents departaments de l'Ajuntament, sobretot de la part de cultura i d'urbanisme, que van aconseguir dotar aquest guardó de bé cultural internacional, i també del Departament de Turisme per coincidir que aquest patrimoni tingui un ús turístic, que aquest és l'objectiu de la convocatòria. Promocionar turísticament el que és un element singular, diferenciador, que permetrà contribuir a la necessària desestacionalització de la nostra destinació turística. Per tant, molt contents de rebre aquesta notícia. El projecte, subvencionat al 100%, contempla actuacions sobre els immobles públics del conjunt històric i adequar-los a les normatives actuals en matèria d'estalvi i eficiència energètica, així com a l'accessibilitat universal i a la seguretat.